Aquest dilluns a les 5 de la tarda, els alumnes de fins a 12 anys han pogut tornar a fer classe d'anglès a l'aula amb els seus companys. Això no passava des de finals de novembre, amb les vacances de Nadal pel mig i un nou decret del govern a principis d'any que ha aturat les extraescolars fora del grup bombolla de l'escola. La darrera flexibilització de les mesures de prevenció autoritza les activitats en grups de 6 persones. Avui ha sigut el primer dia i ha tornat a ser com això, no? Tornar a veure les cares i, bueno, molta alegria i moltes ganes. Malgrat això, doncs això, amb tanta fluctuesa d'ara una cosa, ara una altra, ha sigut una mica complicat. Els nens i les nenes no han estat aliens a aquests canvis, però tenen clara la seva preferència. Jo crec que des de casa de vegades et falla la connexió i o no ho sents bé, i presencial pots tornar a veure els teus amics i parlar-hi bé. En persona podem aprendre més bé. Des del març de l'any passat, les escoles d'idiomes com la Clot d'Olot han intentat mantenir totes les classes possibles en format virtual, tot i que alguns alumnes no han tornat a classe fins aquesta setmana. Hi ha hagut un esforç brutal entre ells i nosaltres també a l'hora d'organitzar-nos i reorganitzar-nos. El cas és això, no? Que hi ha alguns doncs, que potser no han pogut seguir amb les classes virtuals en el moment que era, perquè, doncs, perquè això no tenen la seva connexió correcta, per exemple, no tenen internet a casa, d'altres que potser no és gaire bona, d'altres que s'estimen més fer les presencials sempre abans que les virtuals, perquè bueno, té els seus inconvenients, no? També doncs, s'han volgut esperar a tornar a la normalitat. Les empreses d'activitats extraescolars també han fet un esforç per adaptar els espais a les normatives i confien no haver de tirar enrere i que s'ampliï aviat la franja d'edat de les activitats. A la Clot hi ha més d'un centenar d'alumnes, molts d'ells adults, que encara continuen fent classes telemàtiques.